Senterada, un petit i encantador poble del Pallars, hi ha una casa plena d'històries i somnis, Casa Leonardo. Hi viuen 3 germans, la Maria, la Blanca i el Martí. Entre muntanyes, rius i boscos plens de vida, cada dia aprenen a estimar i cuidar la natura que els envolta. La Maria, la més gran, és riallera i té el coratge de qui vol fer el món millor. La Blanca és un esperit lliure, amb imaginació sense límits i troba màgia en cada cosa, per petita que sigui. I el Martí, el més petit de tots, és un gran explorador que no para mai de descobrir, dibuixar i aprendre sobre els animals que l'envolten. Tots 3 saben que el seu entorn i la seva llar són un lloc únic al món, que cal protegir perquè continuï sent tan bonic com avui. Aquest conte comença un dia en què el Martí, amb els seus prismàtics i la llibreta sota el braç, es va aventurar a descobrir alguna cosa nova i va aprendre una lliçó molt especial que ens vol compartir a tots. Preparats per endinsar-vos en aquesta aventura? Hi havia una vegada un nen anomenat Martí, que vivia en un petit poble del Pirineu de Lleida, envoltat de boscos i rius. Des de ben petit havia mostrat un gran interès per la natura i especialment pels animals fers. Cada dia sortia al camp amb els seus prismàtics i una llibreta disposat a explorar, comptar i dibuixar totes les bèsties que trobava. I un secret, li encantava trobar banes. N'era un gran col·leccionista. Coneixia cada racó del terme com el palmell de la seva mà. Amb passa decidida i ulls atents, caminava pels camins, observant els moixons que volaven pel cel i els cabirols que s'esmunyien entre els arbres. No hi havia cap animal que no volgués conèixer, comptar i dibuixar. Un dia va aventurar-se més enllà dels camins coneguts del bosc, seduït per la seva immensitat, amb la voluntat de trobar aquelles bestioles que encara no s'havien deixat veure mai. Tot i que era un explorador intrèpid, aviat es va adonar que s'havia perdut. Ja boca foscant, la baürta i les barces s'estenien al seu voltant, confonent-lo i fent-lo sentir desorientat. Enmig de la negror va vidriar una llumeta que titilava a través dels arbres. Era una cuca de llum, brillant com un petit far en la nit. Ple d'esperança, va començar a seguir-la, deixant-se guiar per la seva resplendor. A Plairet, la cuca el portava més a prop de la sortida del bosc. Les seves ales escampaven la seva llum amb una suau esplendor que il·luminava el camí, guiant-lo a través de la foscor. De seguida va comprendre que aquell petit insecte volador era la seva salvació, el seu guia en aquell moment d'atemoriment. Durant el camí es va talear que aquell petit insecte estava en perill. L'expansió urbana havia reduït el seu hàbitat i la contaminació lumínica dificultava la seva reproducció i, per tant, la seva supervivència. Tot i ser la primera vegada que en veia una,
va recordar les històries emocionants que els seus pares li explicaven sobre les nits de la seva infantesa, quan jugaven a buscar cuques esporlentes i com quedaven enlluernats per les seves danses de llum. Finalment, amb un últim esforç, va eixir del bosc, fent supo-supo amb les seues germanes, la Maria i la Blanca, que se'l van menjar potxons en veure'l sa i estalvi. Es va seure a terra, ben escalabrat i afatxat, fent un bon cotxol i amb el cor bategant fort, agraint a aquell petit animaló el seu ajut. Però la seva gratitud va anar més enllà. Es va prometre a si mateix que ajudaria a salvar les cuques de llum, protegint aquell entorn tan especial que havia donat refugi a tants éssers vius, incloent-hi a ell mateix. En arribar a casa, el seu cor bategava amb el convenciment que podia fer un món millor i un sentiment de solidaritat amb els animals del bosc l'envaïa i el feia sentir més viu que mai. Amb la tènue llum de la nit va començar a dibuixar aquella petita bestioleta que l'havia orientat. La seva obra va aconseguir capturar la bellesa fràgil de l'ecosistema natural i la seva vulnerabilitat davant els efectes del canvi climàtic. Cada traç enèrgic simbolitzava la determinació i esforç per afrontar els reptes ambientals i cada color comunicava la bellesa de la natura i la necessitat de protegir-la. Les seves germanes, impressionades per la seva destresa artística, la seva creativitat i imaginació i captivades per la meravella del seu dibuix, van animar-lo a compartir la seva obra d'art. Tot i que la seva humilitat el feia dubtar, la inspiració i el suport de la Maria i la Blanca van ser decisius per convencer-lo. Junts van decidir fer-lo públic, conscients que la seva llum podia inspirar altres a unir-se a la causa de la salvaguarda del territori. Una nit, mentre presentaven la seva obra mestra als seus amics, el petit insecte va brillar amb una intensitat sorprenent i va volar fins al cor del poble on es trobaven reunits. La bellesa de l'obra d'art i la llum de la cuca van captar l'atenció de tot el veïnat, sorprès per la seva magnificència i el seu missatge implícit. Tothom es preguntava com unes criatures tan petites podien portar un missatge tan poderós i a un es van anar sumant a la causa de la conservació de l'entorn. El Martí i la cuca de llum van recordar a tothom com l'art pot il·luminar les nostres vides i oferir-nos una visió nova i emocionant del món que ens envolta. Amb la seva llum conjunta van encaminar-nos cap a un futur més encoratjador per a tots. El dibuix del Martí es va convertir en símbol de llum i esperança per a la conservació dels ecosistemes naturals. I junts van demostrar que fins i tot les criatures més petites poden arribar lluny quan s'embarquen en un viatge alimentat per la passió, la convicció i la determinació. Mai ets massa petit per canviar el món. Aquest conte no només ens vol explicar una història d'esperança i valentia, sinó que també és un petit homenatge a la riquesa de la nostra llengua i a les paraules pallareses que ens connecten amb la nostra terra, la nostra història i els nostres avantpassats. Has vist algunes paraules curioses al llarg d'aquesta història, no?
Doncs aquestes paraules no són inventades, sinó que formen part del parlar del Pallars. Algunes potser t'han fet somriure o recordar moments especials. El parlar pallarès és una part fonamental de la nostra cultura, però en els darrers anys algunes d'aquestes paraules han començat a desaparèixer del dia a dia. Recuperar-les i utilitzar-les no només ens ajuda a mantenir viva la llengua, sinó que també reforça els vincles amb el nostre territori i les seves tradicions. Aquí tens un petit recull per seguir mantenint, gaudint i compartint aquestes expressions amb els padrins, que segurament te'n poden explicar moltes més, i amb els més petits, perquè aquesta riquesa no es perdi mai. Així que, ara et toca a tu. T'animem a fer servir aquestes paraules en el teu dia a dia. Pots fer un potxó a algú que estimes, buscar moixons al cel, o observar com tot es calma a boca foscant. Com més les utilitzem, més vius mantenim aquests mots i més bonica serà la nostra història. Conservar aquestes paraules és conservar un trosset de la nostra identitat. Les llengües són riques i diverses, però també fràgils. Només si les cuidem, com cuidem el bosc o els animals, podrem assegurar-nos que les generacions futures en continuïn gaudint. Gràcies per escoltar aquesta història i per ajudar-nos a mantenir viva la nostra llengua.